Dia 7 intentem viure de la fotografia esportiva. Avui me'n vaig a fer fotos a la Salomon Ultra Pirineu i al final vaig a la cursa dels 100 quilòmetres. Porten corrent des de, crec que abans de les 6 del matí, però jo avui necessitava dormir. Estic a casa, són les 9 del matí i segons el programa comencen a passar per Gósol a les 11:50. Ja estic a Gósol, estic buscant les cintes que per aquí n'hi ha, però no està massa clar per on passen, si per aquí. Jo diria que venen per aquí. Aprofitaré per esmorzar, avui croissant i l'especialitat de ma mare, el pa de pessic. Sí, aquí hi ha cintes. Vale, ja m'he trobat. I després aniré pujant. Hi ha una zona al centre del poble que està xula, però ja baixaré després. Els primers els vull fer per muntanya, a veure si surto una mica del poble i agafo algun caminet o alguna cosa. Ens veiem. Ja he fet les fotos que volia fer a Gósol. Ara he vingut a Bagà. No sé si arribo que arribi el primer. Sí, m'han agradat les fotos de Gósol, que al final he estat bastant pel poble, perquè hi havia molta gent i llavors, normalment a les curses que vaig no hi ha tanta gent animant els corredors. Llavors hi havia un bon ambient, estaven fent dinars, la gent també portava el tàper i això, per sortir un show. I ara que estic ja a Bagà, Cap a la meta, que comencen a arribar a partir de les 4.